Nosaltres a la infància tenim un objectiu afegit a tot això, que és intentar normalitzar les vides de les famílies. Atenem bàsicament a nens amb problemes neurològics, paràlisi cerebral, amb nens amb trastorns de conducta o nens amb pluridiscapacitats. Són persones que, de la mateixa manera que una persona gran, necessita la seva família un suport professional i una ajuda per poder normalitzar la seva vida a nivell laboral. A la infància el que ens trobem majoritàriament és que moltes vegades les mares, les dones, fan grans renúncies a projectes de vida per tenir cures d'aquestes persones que habitualment en dècades anteriors tenien un pronòstic de vida molt curt, però que actualment, pels avanços tecnològics de la pròpia medicina, fa que aquests nens visquin molts anys.